Crec que els portuguesos el que han decidit, sobretot, és estabilitat, unitat, eh, màxima força per a de la crisi. Crec que podem, eh, podem entendre les lliçons que ens ha donat aquesta pandèmia i una d'elles és que sense cohesió i sense unitat i sense fortalesa de, dels governs és molt difícil superar la, la pandèmia. Des de la perspectiva política, crec que a més a més és un, un govern que ha sigut un govern que ha mirat pel creixement econòmic i per la redistribució, en el que ens sentim nosaltres molt confortables com a govern, perquè pensem que així és com hi ha que caminar i no deixar ningú al marge. És un govern que ha, que ha posat l'ocupació com un element clau i al mateix temps la justícia social. Eh, estem alineats absolutament en aquesta manera de pensar dels de, de portuguesos.